Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Escolta, es tracta de l'especial de dimecres. Ja sé que em vaig dir dilluns i divendres hi hauria un videojoc, un gameplay, i dimecres intentaria que hi hagués un especial o un videoblog, depèn del dia i de com m'agafés, més o menys què podria ensenyar aquells dies. En aquesta ocasió toca el primer episodi, o la primera entrega, o el primer vídeo dedicat a les compres d'aquell mes. No és un vídeo que faré un cop al mes, si no estaria pobre, però de tant en tant m'agradaria fer-lo, més que res perquè vaig comprant cosetes i crec que a vegades són interessants de veure. Aquest cop no hi ha res car, crec. Potser més endavant sí, però de moment no. Comencem. Hi ha molts jocs avui en aquesta ocasió, però ja ho veureu, eh? Tomb Raider, Underworld. Avui van sortir força jocs de Tomb Raider, és una consola coneguda no pas pels Tomb Raider, sinó pels jocs de merda que van sortir, molts i abundants, però també hi havia petites joies. Aquesta no sé exactament si era un dels bons o no, hi havia algun Tomb Raider que sí que era bo, l'aniversari, per exemple, que va sortir força bé, crec que a les mitjanes tenia un 8 o un 7,5, una cosa així. Aquest aquí encara no l'he jugat, el vaig comprar no fa gaire, un viatge que vam fer a Edimburg, precisament, hi havia una botiga de segona mà, i van sortir, tots els jocs d'avui van sortir superbarats. Aquest aquí crec que valien dos lliures, uns 2,5 euros, més o menys. Per tant, un joc interessant, de puzzles, de trets, sembla bastant, pel que estic veient a les fotos, és una espècie d'aniversari amb, més o menys, un joc dels antics de Tomb Raider. Una, no sé, deu ser força interessant. El vaig comprar perquè, no sé, estava molt barat i és un joc que costa de trobar, de moment. Un altre d'avui, el Mario Strikers Charged Football. Aquest aquí és un joc que m'agradava força, el portava perseguint força temps, va costar dos lliures també, si no m'equivoco. Dels jocs avui que vaig comprar, només un valia 5 lliures, hi havia un altre, que després us l'ensenyo, que valia 0,5, és menys d'un euro, per tant, crec que valen força la pena comprar-los així, a segona mà, per Edimburg i Londres. En aquest cas, aquest joc em crida molt l'atenció des de fa molt de temps, és un dels jocs, dels primers que van sortir de la consola, per allà el 2007 crec que es va fer aquest, 2007 precisament, de Nintendo. És un joc esportiu, bastant d'acció, i el volia provar perquè fa molts anys a la NES hi havia un joc que no me'n recordo mai com es diu, que també era una cosa similar, era... Recordeu els episodis aquells d'Oliver i Benji, que sempre hi havia atacs especials, germans que feien catapulta i feien una xilena superxula? Doncs aquest tipus de jocs va d'això, bàsicament. Ets un futbolista que té poders especials i en aquest cas ets el Mario, personatges de Nintendo. Té molt bona pinta. Abans hi havia un online força potent per al joc. Evidentment, ja fa força anys que està defenestrat, però de moment, per jugar a un sol jugador, el joc de mig lliure, Oceans... Endless Ocean, perdó, és un joc que em crida molt l'atenció perquè és, diguem que no és un joc d'acció, és un joc de contemplació. Va sortir, va tenir força regulada el seu dia, després va sortir una segona part que no va tenir evidentment tanta regulada, i aquest aquí és un joc que el buscava molt per les pàgines de segona mà i no el trobava, i allà per mig lliure. I és un joc molt xulo que té, contrariament al que es pensi, té molt bons gràfics a la Wii, es veu super bé. Per tant, és un joc que li dedicaré moltes més hores de l'endavant, que no sent en vídeo perquè no puc gravar-ho de cap forma, per tant, a no ser que sigui amb la càmera enfocant la televisió, no crec que us pugui portar cap vídeo d'aquest joc, tot i que seria interessant, almenys per explicar coses de la vida. No és un joc d'acció, per tant, és una contemplació. Hi ha moltes bestioles, que és molt xulo, ja us en explicaré més coses més endavant. Seguim, però se'm cansa la mà, eh? Va, vinga, seguim. Aquest joc, 5 lliures, segona mà, Donkey Kong Country Returns.
És un joc que me'l vaig comprar no perquè m'agradi la saga Donkey Kong, sinó perquè es pot jugar a dobles, ja que va sortir no fa gaire a la Switch per una pasta, una 60... Espera, oh, que bé. Oh, així, com que fot... Perdoneu, la posa estranya en la que estic. Fa molta calor, per tant, si sóc molt lluent, ja em perdoneu, estic gravant això. En plena temporada de calor, he hagut de tancar tot, perquè si no molesto els veïns, és de nit, són més de les 12. Però vaja, aquest joc, val? Aquest joc no és que sigui un fan de la saga Donkey Kong. De fet, el personatge no és que m'agradi gaire, però és un mico amb corbata. No em produeix cap feeling, val? Però és un joc que té la seva fama, és així de plataformes, ja és de l'època no, medieval de Nintendo. És un personatge que porta moltíssims anys, de fet, des del principi. I, bueno, recordo molt el joc de Super Nintendo, que el vaig jugar també a la seva època, a la primera part, ja, crec que hi ha tres de jocs de Super Nintendo, i que va ser molt famós per l'estil gràfic. Crec recordar que era plastilina, una cosa així, amb l'animació, dic, els personatges els havien animat amb plastilina i els havien posat a dins del joc, i el resultat era força xulo, en comparació amb la resta de jocs de la consola. Però vaja, aquest joc me'l vaig agafar perquè era de dos jugadors i en comptes de jugar al de Switch, que és una pasta, doncs, bé, si tenim la Wii connectada a la tele, doncs ja anirem fent. Té molt bona pinta així d'entrada, ja us aniré explicant també què és el que aporta el joc. I aquí una aposta estranya, val? Alguns sabreu que sóc fan de... Espera. Sóc fan de Sonic, val? Alguns ho sabreu. Per molts motius, no? Perquè tenia la Master System, després veureu els jocs de Master System i de més, de fet els tinc aquí dalt, però vaja. Alguns sabreu que sóc fan de Sonic, com he dit, i tinc alguns jocs de Sonic també, em faltava algun de... Mira, ja passar us explicaré una història, val? Quan era època de Wii, val? Estava treballant, entre cometes, a Badajocs, val? En principi, el que són les empreses, normalment quan treballes en una revista de videojocs t'envien abans de que surti, perdoneu el moviment, que si no el braç se'm cansa i estic aquí amb la cama fent de trípode. Doncs això, les empreses t'envien els jocs abans de que surtin perquè pugui fer l'anàlisi. Sé que a vegades era un pèl estrany, t'enviava el joc a casa amb el compromís que els hi tornessis, val? Al contrari de la resta d'empreses, com Electronic Arts i de més, el joc no te'l podies quedar, simplement feies l'anàlisi i el tornaves. En aquesta ocasió, Sonic Unleashed, em falten molts jocs, de fet, a la col·lecció. Algun dia us explicaré el per què, però vaja, de moment... Sonic Unleashed. Els jocs de Sonic. Vaig fer un article fa temps a Badajocs, perquè els jocs de Sonic sempre, menys a aquesta època d'avui, tenien moltes coses bones i tenien una cosa molt dolenta que tirava pel terra la resta del joc. Per exemple, Sonic Unleashed, les fases de Sonic superxules, les fases del Werewolf o el que sigui això, de la bèstia, una merda, alentia molt el joc. A la resta de jocs de Sonic li ha passat exactament el mateix. El Black Knight és un joc molt xulo, molt bona banda sonora, molt ràpid. Però què fa el Sonic amb una espasa si ha mat els bitxos donant voltes? El Secret Rings, tres quarts del mateix. La història no casava gaire amb el personatge. No sé, hi havia coses que no encaixaven gaire. Amb el Sonic Colors, tres quarts del mateix. Vaig fer l'anàlisi també per Badajocs. Recordo que li vaig ficar un 8 perquè era com sobresortir una miqueta més. Havíem ficat fases molt bones, molt ben construïdes, amb aventura, amb exploració, que és el que trobava molt a faltar al Sonic. El que passa és que li incloïen poders. Val? Bueno, els poders acabaven amb la música, sac, transformen la música en una xumba, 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 molt raro, no queixàvem res amb la música, i els poders també alentien molt el joc del Sonic. Per tant, són jocs que em sembla que siguin un terme mig entre el Sonic passat i el Sonic futur. Un tipus de jocs que no acaben de trobar el seu públic ni acaben de trobar el seu, no sé, el
la seva base, el seu gameplay, perquè ve que el Mario es va, bueno, es va adaptar molt bé a l'època actual de videojocs. El Sonic això no ho ha portat gaire bé, més que res per tema de velocitat. La velocitat impedeix el control correcte del joc, del personatge, per tant tot són complicacions a partir d'aquí. A partir d'aquí també passem als jocs de Wii. No són gaires més els que he comprat, però vaja. Echo the Dolphin. Per què el vaig comprar? Val? No sé exactament per què, és a dir, sé per què, però no sé com explicar-ho. És un joc que, des del moment que el vaig veure, a la seva època, ja sabeu, amb aquells vídeos de hobby consoles de fa molts anys, que eren de propaganda pura i dura de consoles de Nintendo i de Sega, perdó, doncs aquest joc sempre destacava, perquè era un puto dofí. Era un dofí, val? Que no sé, es movia super ràpid i em molava molt el gameplay, la temàtica i com ho havien resolt. Ara que veig els gràfics, és un tronyot, val? Comparat amb el que havia amb el que hi ha actualment, evidentment, però a la seva època era un molt bon joc, amb molt bons gràfics i amb un gameplay molt ràpid, i això molava bastant. És... Bueno, part del gameplay era baixar, evidentment, ets un mamífer, no pots aguantar la respiració eternament, per tant, tard o d'hora has de pujar. I podies fer piruetes a l'aire, aquest tipus de coses. Era molt xulo, i vaig dir, mira, ara mateix no tinc la Mega Drive, altre cop, però sí que volia tenir l'Echo de Dolphin. Vaig comparar els preus a internet estan més o menys per 20 euros, por ahí. Aquest aquí em va costar 4 lliures, per tant, 4 euros i mig, més o menys. Per tant, bona compra, entenc. Crec que sí, està tot. De fet, està tot el manual, l'etiqueta de Sega i tot, si es veu aquí. Està tot manual, cap se ve, el joc està dins, funciona, per tant, perfecte. Després venen dos jocs més. Espera, Sonic Chaos. Era el Sonic and Tails. Era el tercer joc, si no m'equivoco, del Sonic a la consola Master System. És una consola que encara tinc de sortida sense la capsa. La capsa va sortir volant algun dia pels meus pares, i no sé per què. I la resta de jocs que tenia del Sonic i del Master System també es van voler utilitzar i s'han perdut pel temps, ja sabeu. Tema de canvis de casa, tema de... no sé... coses de família, entenc que van sortir volant alguns jocs. Aquest aquí era un d'ells, Sonic Chaos. Havia complicat la meva saga de Sonics, la meva col·lecció de Sonics, amb els jocs inicialment que ja tenia. Per tant, és interessant aquest joc, molt xulo. Tot i que era el dels tres, el més fluixet. Aquí teniu Sonic 1, val? Amb aquest aquí acabarem la sèrie de jocs d'avui. Però... el Sonic 2 el tinc per aquí dalt, per tant tinc els tres primers de la consola amb la seva... amb tot sencer. Aquests aquí crec que van costar una mica més, no vaig comprar a Edinburgh, sinó per internet. Crec que van ser uns 7 euros i l'altre 8 o 9, una cosa així. Per tant, està força bé de preu. Si algú pregunta, hi jugaràs? Segurament sí algun dia, però no amb aquest joc, sinó amb un emulador, per exemple. Perquè aquests aquí quedaran dins d'una cosa que he comprat després. Ja us l'ensenyaré també. És molt senzillet, però vaja. Jocs que van sortir a Master System, que jo recordi, del Sonic, el primer. El segon, que el tinc per aquí dalt, algun dia us l'ensenyaré també. El Sonic Chaos. Després va sortir un Sonic Pinball, que a Game Gear està força buscat, però el Master System es veu bastant més. Per tant, algun dia apareixerem ell per aquí, pel canal també. I després hi havia un Doctor Robotnik, que no era ben bé un Sonic, tot i que va passar molt desapercebut, i ara mateix val una pasta, crec que són 100 euros, una cosa així, no, han pujat molt el preu. I pel que estic trobant per internet, no es troben amb instruccions, que crec que és interessant també. Una de dels meus hobbies, quan era petit, era les instruccions dels jocs, i ara els... ja fet no donen ni jocs, donen un codi, te'l baixes i és un pèl desastre, al meu entendre. Més coses que em vaig comprar a Edimburg. Vam anar a una botiga, Forbidden Planet, a Londres, en aquest cas, i em vaig comprar... això. És una capsa del Mario,
De fet, si veureu el preu, flipareu una miqueta, perquè són... Espera, són 3 lliures. Què vol dir això? Que amb el preu d'aquesta capsa me'n podria comprar dos jocs més de Master System o de Wii, per tant... No sé si va valdre la pena. Són caramels, encara no els he obert. També vaig... crec que vaig agafar també un escut del Zelda o un Mario o una cosa així, també, però no l'he trobat per casa, per tant, de moment tinc això. Algun dia ho provaré, us ho explicaré què tal. Però vaja, no crec que faci un vídeo expressament per explicar-vos el gust que té. I última compra, ja per acabar. Preu, eh? És el més senzill. Una... Però això és justament el que m'he comprat. M'ha arribat avui, justament. Per tant, ho vaig comprar abans d'agost, al juliol. Es compra de juliol, per tant, entenc que això hi cap. Són 100 fulles, o 100 plàstics, per recobrir DVDs. Això vol dir que, per fi, m'he decidit a cobrir tots els jocs que tinc, per aquí dalt i més que hi ha per allà. Però vaja, de moment els intentaré guardar millor, perquè si no són plans de pols, és una merda, rasca el plàstic. Aquí tinc la Super Nintendo, mira, ja de pas, descobriré un dels propers vídeos també. Cony, espera, ara em... Molt bé, ho has fet molt bé això. La Super Nintendo Mini Clàssic, aquí algun dia faré un unboxing, el proper dia crec, el proper vídeo de fet, mira, ho prometo. Faré un unboxing d'aquesta consola que tinc aquí, i d'una altra, d'una sorpreseta. Ja vau veure l'unboxing de la Mini NES, i aquesta aquí veureu el proper dimecres, l'unboxing de la Super Mini NES. Super Nintendo Entertainment System, Nintendo Classic Mini... Bueno, han canviat el nom. Doncs això servirà per cobrir els jocs que tinc de col·lecció. Hi ha alguns que tinc per aquí amb... Mira, no sé si es veuen aquí sense haver-me d'aixecar. Fa molta calor, crec que passo d'aixecar-me. Però per aquí dalt dec tenir el... Mira, això és el Populous, signat per Peter Molinex, per tant l'he de cobrir, sigui com sigui. Bueno, per aquí tinc més jocs, algun dia també us l'ensenyaré. La col·lecció, que no és gaire gran, però és, no sé, hi ha coses interessants de la meva infantesa, aquest tipus de coses. I ja, mira, aquí veieu, cony, el WoW, més coses per aquí, bueno, ja us l'ensenyaré algun dia. Aquí hi ha Harry Potter, no sé què hi pinta aquí. He de tornar a fer revisió de tot el que hi tinc a les prestatgeries, però vaja, algun dia caurà. I bé, crec que ja estem, ja hem revisat les compres del mes de juliol. Crec que, no sé, potser a l'agost en faré una altra, serà a principis de setembre, per això. Però vaja, no faré això com he dit abans cada mes, perquè si no seria un desastre i no gasto tanta pasta, per sort. Hi ha coses més importants que el col·leccionisme. Però vaja, de moment això, si us ha molat el vídeo, si teniu alguna consola per tirar i la veneu a 0 euros, me la passeu, si us plau. I això, si us ha molat, compartiu, comenteu, fiqueu un m'agrada ben maco, us podeu subscriure també si voleu. I fins una altra. Adeu.